Els juvenils del Club de Futbol Les Franqueses han organitzat aquest cap de setmana un torneig de futbol 7 amb participació tant masculina com femenina en una competició amistosa que ha plegat a 22 equips. Unes jornades que han comptat amb la complicitat del Club de Futbol Les Franqueses. I és que els organitzadors d'aquesta iniciativa són precisament jugadors de l'equip juvenil del club. Bueno, pues estem fent un torneig que dura tot el cap de setmana. Les Franqueses ens ha cedit el camp, ja que som tots juguem al juvenil de Les Franqueses, i ens està fent una ajuda. El torneig dura de 9 a 9, dissabte i diumenge, i bueno, estem liats durant tot el dia en partits. Durant tot el cap de setmana, la pista annexa de futbol 7 del camp municipal de Les Franqueses ha estat escenari per un dels molts tornejos que des d'ara i durant tot l'estiu apareixen com una bona alternativa pels joves per fer esport i passar una bona estona amb els amics.